Hola a tots, sóc l'Elias Boudari i avui finalitzaré la meva part corresponent a les meves 3 preguntes que em pertoquen en el treball de Chemtrails de reptes de biologia i geologia. Pregunta 4. Qui? Si es tracta d'un producte o un servei, com s'hi pot accedir o obtenir-lo? Qui el practica, qui l'ofereix i quina formació en té? No es tracta de cap producte ni cap servei, es tracta d'una idea conspiracionista, la qual l'individu pot creure o no creure. I una manera per la qual s'hi pot accedir i també el motiu pel qual s'ha propagat i popularitzat tant aquesta ideologia és l'internet. I els seus practicants i qui l'ofereix i quina formació té, doncs tota aquesta formació es troba a l'internet i per xarxes socials. Tots els mitjans de comunicació han fet que l'existència d'aquesta teoria sigui possible i tots els seus practicants serien qui creu o no en aquesta ideologia. I segons una enquesta de fa uns quants anys ja, en el 2011, un 17% de la població global creia en aquesta teoria. La pregunta 5. Base. En quins coneixements, idees o creences es basa la fiabilitat del producte, servei o idea que has triat? Després d'una búsqueda que he realitzat per internet, he vist finalment que els chemtrails no tenen cap base científica i que tots els estudis duts a terme apunten a la inexistència d'aquests. Per tant, com a conclusió, hem tret que els seguidors o fundadors d'aquest concepte només utilitzen aquest com a eina per a intentar explicar amb una altra raó, culpant el govern i afirmant que aquests són els causants de factors i fenòmens que passen en l'actualitat. Per tant, els seguidors dels chemtrails sí que tenen com unes bases, encara que no siguin científiques, perquè ells puguin creure en aquesta teoria. D'una banda, principalment diuen que els científics no tenen suficients arguments i suficients proves, ja que ells no ho han vist amb els seus propis ulls. També diuen que els científics estan a favor d'aquest projecte i que són els que volen encobrir-ho per tal de que la resta de la població no s'assabenti del que està passant realment. També, per una altra banda, han vist, o també nosaltres podem veure, que els chemtrails no sempre es comporten igual en el cel i, per tant, per a ells és molt fàcil dir que està succeint alguna cosa desconeguda o estranya. I també associen molt aquest fenomen dels chemtrails a determinats efectes negatius, com un mal de cap o una mala ratxa meteorològica. I la relació causa-efecte pot aparèixer així en el nostre cap i pot ser molt difícil de convèncer-nos que és el contrari. O sigui, si jo ho he viscut, perquè algú em dirà que no, si jo sé que ho he viscut. I finalment la idea d'una mega conspiració pot ser molt difícil d'acceptar, però una vegada acceptada tu creus en ella cegament i qualsevol argument o evidència en contra significa que estan a favor del que està passant en realitat, el que tu creus que està passant en realitat, i tu defenses i creus que ells ho intenten encobrir. La pregunta 6. Fiabilitat. Argumenta si és o no és fiable i eficaç aquest producte, servei o idea. I amb 5 argumentacions ben justificades i exposades. I nosaltres, el meu grup i jo, creiem que aquesta idea no és del tot fiable i aquests són els nostres 5 arguments. El primer argument seria que no existeix cap evidència científica a favor d'aquesta conspiració. I sí, moltes en contra. I per a començar, el posicionament públic dels majors experts en ciència atmosfèrica, que són gent titulada i amb estudis, en el 2016 tots van afirmar no haver trobat cap prova d'aquesta suposada pràctica. El segon argument seria que aquest fenomen es pot explicar i està comprovat com passa tècnicament, o sigui, com succeeix i què és. Doncs es tracten d'assaigs de condensació, que es tradueixen en núvols en forma línia, com a forma més bàsica, i llavors que són compostos de partícules de gel que són visibles darrere dels motors dels avions de reacció
i que es formen generalment altituds de creuer en l'atmosfera superior. El nostre segon argument seria que aquest fenomen es pot explicar químicament, és a dir, que els motors d'avions emeten vapor d'aigua, diòxid de carboni i petites quantitats d'òxid de nitrogen. També hidrocarburs, monòxid de carbono, gasos de sobre i partícules de sutge i metall formades per la combustió a la temperatura del combustible d'avió d'una nau. Com a quart moment, també podem desmentir el que diuen els seus seguidors. És a dir, que és un fet que hi ha el canvi climàtic i s'han trobat els suposats elements químics que ells diuen que emanen dels chemtrails, però que no han estat trobat en els núvols, com ells diuen, sinó que han estat trobat en el sol o en l'aigua, on la seva presència es pot deure a altres fenòmens que tots coneixem, com el canvi climàtic i tot el que està realitzant l'home, com el petroli, el CO2 que està produint a les fàbriques. Per tant, amb aquests arguments desmentim que es deu a altres factors, que potser tot el que diuen es deu a altres factors que no són específicament. I com a cinquè argument i argument final, també desmentint aquesta ideologia, tots els seguidors dels chemtrails el que pensen és que ni les fotos ni els testimonis que ells donen no és cap evidència científica, no han donat cap evidència científica de que aquest fenomen existeix, ja que els defensors de la teoria dels chemtrails mostren vídeos i fotos dels chemtrails, dels deixalls del cel, com la seva principal prova, i també suposats efectes immediats quan això ocorre, o bé signes de malestar físic, com el de caps o nàusees, o bé desaparició dels núvols quan estava a punt de ploure. I, per tant, ben bé no podem creure que això sigui real i que això estigui succeint. I això ha estat tota la meva part. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció, m'ho he passat molt bé i doncs espero veure'ns aviat. Adeu a tots!